L'emergència sanitària que ha provocat la pandèmia del coronavirus ens ha forçat a les empreses a buscar noves maneres d'organitzar-nos. En el RAC sempre han tingut clar que anticipar-se als fets, el que anava succeint, tenim clar que estem en una situació que ningú coneix i és absolutament d'incertesa com pot evolucionar, era bastant important a l'hora d'organitzar el nostre equip. I sempre ho hem fet tenint clar dues realitats que són, per un costat, garantir la seguretat de les persones que formen part del nostre equip, era el bàsic, el pilar fonamental de totes les decisions que hem anat prenent, i en la mesura que això estava garantit, doncs com érem capaços de mantenir la nostra activitat de la millor manera possible. Al RAC tenim dues realitats ben diferents. Per un costat tenim les persones que estan avui dia teletreballant o fent home office, que són el 90% de la nostra plantilla, i per l'altre costat les persones que encara estan al carrer mantenint l'activitat, perquè nosaltres som una companyia 24/7 que dona ajuda a les persones quan ho necessiten, dona assistència, tinguis un problema amb un viatge, tinguis un problema amb el teu cotxe o fins i tot a la teva llar. En aquest cas, aquest últim col·lectiu està, evidentment, al carrer, amb les mesures de protecció corresponents, però el gran repte, sobretot, també ha estat amb les persones, el 90% de la companyia que està teletreballant, que en aquest cas fa la mateixa feina que feia fins fa pràcticament 2 mesos, però la fa a casa. En aquest sentit, el repte no és només tecnològic, sinó és de canvi de mentalitats, de canvi de cultura, d'adaptar-se a unes noves maneres de fer, entendre com la tecnologia i la distància ens ajuden o ens dificulten el nostre dia a dia i sobretot també tenim molt clar que això no és teletreball com ho hauríem d'entendre. Això és una situació forçada, que estem confinats i estem tots treballant en un altre entorn a distància. O sigui que no és un experiment real de teletreball, sinó és una situació absolutament diferent. Hem hagut de treballar molt amb els líders. Les persones que estan gestionant persones en remot segurament tenen una importància fonamental que fins ara no s'havia demostrat quan és més fàcil gestionar l'equip que el tens al teu voltant. En aquest sentit, treballar maneres de fer, de coordinar, de sentir a prop a la gent és molt important. I també a la gent l'hem hagut d'ensenyar el fet de com aquesta tecnologia li pot ajudar sense que suposi una dificultat afegida, perquè molt sovint amb això de la tecnologia el que tenim les persones a fer és estar connectats absolutament 100%. Ha estat també molt important amb aquestes persones que estan teletreballant donar opcions de que se segueixin formant. Hem habilitat i el mercat ens ho ha facilitat molt perquè hi ha hagut moltes ofertes i novetats formatives que ens han permès seguir treballant i seguir formant el nostre equip i al final els hi has hagut de cedir una mica la responsabilitat i transcendir aquelles fixacions mentals que poder tenien molt a les empreses que les persones, si no estan, no treballen. El que ens ha demostrat l'experiència és que segurament és el contrari. O sigui, la gent ha assumit una responsabilitat fantàstica i malgrat les dificultats, perquè no és fàcil adaptar-se a aquesta nova realitat, la feina de les persones que estan a casa, insisteixo, no és només la gent de suport corporatiu, sinó tenim les plataformes telefòniques que donen atenció, també estan teletreballant, el servei se segueix prestant i seguim anant endavant. Ara l'objectiu que hem de tenir és, quan tot això acabi, que acabarà, mirar enrere i veure què en podem extreure de profitós de tota aquesta realitat i com, segurament, ens condicionarà el futur de l'organització de la feina al RAC, en aquest cas com a moltes altres empreses.